Què vols? No res. M'avorria, passejava per aquí i he pensat en fer-te una visita i follar-te damunt d'aquesta taula. Escolta, Raquel. No. Últimament estàs molt tallat amb mi, què et passa? Que ja no t'agrado? Mira, no facis això. Però saps què és? Que no t'excito? Sí, la Raquel i el Víctor, la meva nòvia i el teu nòvio, estan liats. Vaig un moment a pixar. On va? Això és l'hora de la porta del carrer? Ei, però no podem deixar la casa així, oberta, perquè no té qualsevol. No. Agafa les claus i el seguim. Saps on són? Normalment les deixo a la cuina. Agafa-les i jo pico l'ascensor. Molt bé, he apagat les llums de la cuina, tinc les claus i crec que falta un ganivet, ara? Què? Que em vols deixar? I què són tu i jo perquè em vulguis deixar? Només follem? Vols deixar això? Raquel, no et posis així. Em poso com em dóna la gana. Ni se t'acudeixi agafar-lo. Per què no? Perquè no. Hola. Ei, tia, Anna. Ja veuràs que no estan junts. Tranquil·la. Va. Escolta, Marta, que no soc tonta. Flaix informatiu. S'acaba de produir un tiroteig al centre de Barcelona. Les primeres dades que arriben a la nostra redacció informen que l'incident l'ha protagonitzat el Servei de Seguretat Personal d'un home de negocis britànic, que ha obert foc en defensa pròpia. Tot i així, no s'han pogut reconèixer els atacants i han resultat ferits 2 vianants. Fonts del govern britànic ens informen que l'incident no té relació directa amb el terrorisme internacional. Acabava de rebre un missatge a l'Andreu. No podia parlar amb un supervira, però sí que podia enviar-me missatges. És trist, Mira, penso agafar-me. Sí? Què? I com s'ha entrat al Grau? Sí, estic sola a casa, per què? Agafa'l. Que l'agafis. Agafa'l, collons, va! Mira, Marta, has de saber que això no té cap gràcia. Hola, carinyo! No era per tu, carinyo, no. Pato, Què? Mira, Marta, ara mateix em sua la polla aquests problemes de parella. He de penjar. Bueno, la Marta em va convèncer que no pengés, explicant-me allò del Grau, que anava camí de cometre un doble crim passional. Com que el Grau els vol matar? Com s'enteren d'això? Vale, això potser és culpa meva, vale? Se m'ha escapat i ja està. Molt bona missió, tia, molt. Perdona, però jo acabo de mirar les notícies i l'Andreu encara està fent de les seves per la ciutat. Busca-la a veure si el trobes, xato, i ho fas millor que jo. Vaig llegir el missatge de l'Andreu.
Deia que passava de les nostres insignificants vides. I realment ho eren insignificants. Què havia de fer un jove de 24 anys com jo? Ple de complexes i insegur. Vaig fer l'únic que podia fer. Li vaig explicar a l'Andreu el que passava. Una balança. En un cantó, els seus amics, a punt de matar-se mútuament. A l'altre, el món als seus peus. Ja que havia de triar, que fos conscient de l'elecció que estava a punt de fer. És que no ho entenc que hagis penjat el Víctor. Per què? Hòstia, a veure, que estem intentant salvar-lo del grau que va amb un ganiet així. Podries haver-lo avisat. Si nosaltres arribarem abans que fareu. A mi igual, Víctor. Què passa, que no t'atreveixes a agafar el telèfon? Calla. Però què fas, Fiu? He sentit un soroll. Que soroll ni que soroll, estàs idiot o què? I escolta, Aparença de dona? Per què cony vull jo ara anar de dona? Pues a improvisar. Ei! Maco! Tens foc? Una taràntula! Una taràntula! Ah! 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 I així va ser com vaig salvar el món i el meu grup d'amics. Amb un puto missatge de mòbil. I què? L'has trobat a faltar o què? Era més divertit al principi. No. Només ja últimament la bola fer el que li sortia de la polla. Això és per tu, tio. Saps que m'han agafat per l'entrevista de feina? Ah, sí? I quan cobres? No, m'han agafat per l'entrevista a la feina. Bueno,
Algú és algú, no? Felicitats, tio. Merci. Hola. Hola, què tal? Bé, molt bé. I tu? Anar fent. Sí. I el teu tractament i tot això, què tal? Bé, és difícil, i complicat, Però bueno, vaig fent. Bueno, i què tal? Com estan les parelletes? Bé, bueno, el Grau i la Raquel ja saps que ho van deixar, que... Sí. Bueno, és que el seu no podia continuar, aviam. I el Grau va començar a medicar-se després del brot psicòtic i tot allò. I no sé, bastant canviat, aviam, el Grau... Se li veu que torna a ser el d'abans, val? Ja està amb les seves conyes, ja està amb tot. I la Raquel, com està? Bueno, la Raquel ha deixat de venir amb nosaltres, ara es veu... Va amb una altra gent, i ben bé no sabem res. No sé. Dels altres dos, el Víctor i l'Anna, com estan? El Víctor i l'Anna, doncs... Bé, però saps com era la seva relació, Sí. no? I doncs els papers han canviat completament. El Víctor ara és el gos falder de l'Anna, li va al darrere i tot, i l'Anna, diguem que d'alguna manera comença a disfrutar la situació aquesta, no? De que algú li vagi al darrere i sigui per fi ella la important. Però bé, tot bé, Sí? tot rutlla, sí. I tu què? Bueno, no sé, l'únic... És que no m'ha passat res, l'únic important, vull dir, deu ser... Queda en el notari ara mateix i... No sé el que pot ser, però em té neguitós després de l'últim cop, saps? Ja.